Cal treballar sempre amb les idees de proximitat i diàleg, però sense permetre cap mena de conducta il·lícita als carrers de Barcelona i reduint la conflictivitat que pugui haver-hi a la ciutat en cada moment. I en això, Guàrdia Urbana de Barcelona i Mossos d'Esquadra treballen i treballaran conjuntament i amb fermesa.